La nostra és una candidatura que recull en molt bona part l'esperit del 10J. Quan després d'haver anat tots nosaltres a la manifestació, doncs hi havia un clam molt unànim de demanar doncs, que les forces polítiques que volem anar més enllà de les retallades del Constitucional, que volem anar més enllà del que diu l'Estatut d'Autonomia, anéssim plegats. Aquest esperit va tenir una ratificació claríssima el 10 d'abril amb una demostració espectacular de que efectivament el pas cap a la independència el liderarà la seva capital, el lloc on jo em presento com a alcaldable, conjuntament amb una coalició forta, una coalició amb Esquerra Republicana de Catalunya, amb Reagrupament i en Democràcia Catalana. Aquests darrers dies heu pogut veure en alguns rotatius com es publicava primer una enquesta que ens donava 2, aquesta setmana una que ens en dona 3, setmana que ve ens en donaran 4 i acabarem amb 5. És a dir que, escolteu, el que s'ha de fer és el de sempre, pensar i treballar, i treballar, i treballar, i sempre anar endavant, pensant com podem fer-ho per convèncer aquella gent que pot estar dubtant, i cada vot és important, perquè tot i que en general no se sap, en l'hora de repartir els vots per la llei d'ON, al final els darrers regidors van de pocs centenars de vots. O sigui que fins i tot en la capital de Catalunya i dels Països Catalans, els vots individuals són molt importants. O sigui que tenacitat, energia, audàcia, bon humor i no esperança, no, convicció.